conte. Que no és un conte. Va passar de veritat? Esclar. Ens vam proposar no acceptar el futur com venia, no deixar que les coses passessin com si res. Ens vam proposar escriure el nostre propi conte, la nostra pròpia història. I com ho vau fer? Vam lluitar allà on es prenien les decisions i on fèiem que passessin, a l'Ajuntament i al carrer. Sense ser fortes a un lloc no podíem ser-ho a l'altre. I no n'hi havia prou en fer el que se suposava que havia de fer un ajuntament. Havíem de superar límits, perquè el repte era enorme. Sabíem que calia planificar l'economia per tal de posar-la al servei de la gent. I no ens volíem quedar de braços creuats davant de la crisi climàtica. Hi havia una alternativa. I això volia dir tenir en compte des del detall més petit fins al més gran. Des dels arbres que ens fan ombra quan hi ha onades de calor, fins als camps que ens donaven aliment i ens permetien ser sobirans. Vam prendre les nostres pròpies decisions, entre totes, sense diferències. I avui prenem decisions sobre l'aigua, sobre el nostre menjar, sobre l'economia de la vila i sobre l'energia que surt de les teulades. Vam creure que podíem canviar les coses i vam fer-ho creure moltes més de les que érem. Vam fer allò que ens van dir que no es podia fer. Vam treure el poder a l'Ajuntament i el vam tornar allà on havia de ser, al poble. Vam pensar més enllà de les lleis injustes, més enllà del que se suposa que ha de fer una institució o un govern. Vam lluitar pel que volia la majoria, que importessin molt més les vides de les persones que les seves propietats o els diners que tenien al banc. I que ho recordi amb tendresa no vol dir que fos fàcil. Mai no ho vam dir nosaltres, això. Però mira, ara vivim a un poble on sabem que cuidar i cuidar-nos és cosa de totes. I ho fem entre totes. Perquè jo puc anar al meu ritme, i tu al teu, i sobretot perquè puguem seguir lluitant. Seguir lluitant? I tant. Això no ho vam començar llavors ni ho hem acabat ara. Tota la família, tot el barri, tot el poble segueix lluitant. I saps què? Encara n'hi ha que ens diran que no es pot pagar, que no es pot fer, que no els sembla bé. Ens diran que qui ens hem pensat que som, que amb quin dret ens hem cregut, que on ens pensem que anem. I quan et diguin això, tu somrius i els dius: anem més enllà.